Bona nit, gent de la Marató! Ah, que bé! La Marató! Oh. Escolteu-me, a veure, haig d'explicar una cosa. A mi els companys de la Marató em van dir, escolta'm, Quim, no ens podries pas fer una miqueta de monòleg d'aquests que fas tu? Re, 10 minutets. Dic, home, i tant. Jo per la Marató faig el que faci falta. Començo a preparar-me el monòleg, que ara hauria d'estar fent, i no estic fent, però ara entendreu per què no el faig. I dic, a veure, què és el més important de la Marató? Per començar a escriure, a veure, què pots dir? Dic, home, el més important de la Marató és els testimonis, els milers de voluntaris escampats per tot el país. La marató és la gent. La Marató és la gent com vosaltres, que esteu avui aquí de públic, com els que ens estan veient des de casa seva. I ara, abans de sortir, dic, què carai? Jo haig de fer un monòleg dels protagonistes de la Marató, que és la gent, tinguent gent en el plató? No penso fer el monòleg. A mi m'agrada molt parlar amb la gent. Ara potser els companys de realització em mataran perquè no faré el que tenia pactat. Però tinguent gent aquí, perdoneu-me, no faré un monòleg, faré un gentòleg. I és més, és en directe, per tant puc canviar les coses. Ningú pot frenar, perquè això s'està matent ara. És a dir, si fos un gravat sortiria dient, home, Quim, però havíem quedat que faries un monòleg. És igual, després ja em renyaran. Però no penso fer el monòleg. Vaig a parlar amb els protagonistes de la Marató, que és la gent. Us sembla bé? Us sembla bé? Sí? D'acord. A veure, penseu que si m'haguéssiu dit que no us semblava bé, ho hagués fet igualment. Necessitaria... Tu segueix-me, sisplau. Necessitaria un micro. En Ferran, no sé si és per aquí. Ferran, un micro de mà. Gràcies, Ferran. Un micro de mà, gràcies. I aquí tinc gent. Tinc els protagonistes de la Marató, que és la gent. Com estem? Bé. És curiós perquè fan cara de... A mi que no m'enganxi. I quan algú fa cara de mi que no m'enganxi, és el primer que enganxo. A veure, hola, com us dieu? Sílvia. Sílvia. D'on ets, Sílvia? De Bellvís. Bellvís? Oh, carai, això és a Pla d'Urgell, no? Correcte. Ah. Una altra cosa no, però geografia catalana domino jo, eh? I, escolta'm, a Bellvís... feu alguna activitat per la Marató? Suposo que sí, perquè tots els pobles en fan. Sí, sí. Sílvia, què feu? Doncs ahir vam començar el matí amb un partit de... En principi havia de ser solteres contra casades i solters contra casats. En principi. I en final? I al final va ser homes contra dones. O sigui, entenc que a Bellvís no hi havia prou solteres i prou casades per fer un partit. Sobretot casats. Tu ets, tu ets soltera o casada? Soltera. Soltera. O sigui, haguessis jugat amb les solteres. Sí, sí, vaig jugar amb les solteres. I una pregunta és, les separades, què foten, d'àrbit o com va això? D'animació, de cheerleaders. De cheerleaders? Clar, home. Escolta'm, suposo que devíeu recollir molts diners, sí, per la Marató. Sí. Qui va guanyar, els homes o els... Les dones. Van guanyar les dones? I tant. Oh, clar que sí. Escolta'm, necessito saber el resultat. Mira, el resultat va ser un empat i els homes van tindre la brillant idea de dir pues anem a penals. Allò de, en plan xulillo, no? Ja, és a dir, venga, a penals les guanyarem. Sí, sí, i sí. Què va passar als penals? Pues que nosaltres érem 10 i ells eren 5. Bueno, claríssim. Sí, el partit era homes contra dones, les dones éreu 10 jugadores i els homes només 5. Bé, eh? Igualtat de condicions, eh? Tu també vas jugar al partit, tu? Tu no, no vas jugar. No. Soltera o casada? Casada. Casada, molt bé. Sí. Tu vas jugar? Tampoc? No vas jugar? No. Qui collons va jugar en aquest partit? A veure... Tu, sí, tenim una feina, tu ets de Bellvís, també? Sí, bueno, dels Arcs, és un poble del municipi de Bellvís. Està molt bé. Veus? Doncs a Bellvís, gràcies a parlar amb els protagonistes de la Marató, que són la gent, sé que han fet un partit de futbol, que van jugar... homes contra dones, i van guanyar les dones els penals, perquè els penals els van proposar els homes, però els van anar de xulillos, i les dones els van fotre. I això a Bellvís. Hola, senyora. Com anem? D'on és vostè? Jo, de Capellades. De Capellades. Vam fer alguna cosa per la Marató? Sí, que sé que hem fet alguna cosa, però no sé què hem fet. Futbol, no. No ho sé.
Bueno, vostè sap que han fet coses. Sí. Ara, què han fet? No ho sé. No. Molt bé, senyora. Una altra vegada informem-nos una miqueta millor, eh? Molt bé. No, no passa res. Vinc cap aquí. Aquí hi ha molts protagonistes. Aquí hi ha molta gent. Deixa'm enfilar per aquí. Hola. Fas cara a mi que no em digui res, oi que sí? Oh! Bonaventura! A veure, un moment. Bonaventura! Què fas aquí? Oh, és que tu estàs a tot arreu, fill meu. Perdoneu un moment. No, no, és que ho haig d'explicar. Ara hi haurà gent des de casa que es pensaran, aquest en Bonaventura potser és el seu pare. No. En Bonaventura el vaig conèixer a Salàs de Pallars, fent el foraster allà, en el salon, que hi havia unes vedets que ballaven. Mai té la senyora al costat, però ja ha prescrit això, Bonaventura, no passa res. A veure, un moment. Companys de realització, podríeu buscar el foraster de Salàs de Pallars el moment que jo vaig coincidir amb Bonaventura amb les vedets del salon? Avui, a realització, em mataran, eh? Perquè no estic fent res del que havíem pactat. Busqueu-m'ho, sisplau. Bonaventura, us podeu aixecar? Hombre. Ostres, que us puc fotre una abraçada o no? Home. Home, m'estima i més. M'estima i més donar-la amb una noia que no passa tu, però bueno, se les dones també a gust. Bonaventura, Salàs. Escolta'm... Mira, el món és petit, per això. El món és petit, sí, això ja ho diuen. Ja ho veu, sí. Què hi fas aquí? Has vingut a públic? No, senyor. Jo vinc aquí a demostrar el que me'n va passar i el que em van curar. El genoll, l'orella... O sigui, perdona, ets un testimoni... Testimoni... Has patit una malaltia infecciosa. Infecciosa. I ara vinc a explicar-ho aquí com s'ha arreglat i com s'ha curat. Què et va passar a l'orella? Que, com un burro, em vaig agafar un palillo... I em vaig a dormir, vaig fer així i se'm va clavar. I ja la vaig cagar. Un moment, Bonaventura, a veure, un moment. Amb un escuradents et vas fer una infecció a l'orella, entenc això? Ah, exacte. Bonaventura, la paraula escuradents ja ho diu. Escuradents, no escura orelles. Perdona, eh? Però quan un passa ja dels 40 anys ja pepeia una mica, m'entens? Ostres. I jo com que tinc 55, doncs... Pues... Jo ja hi he passat dels 40. Bueno, ja comences, ja. I escolta'm, i m'has dit també els genolls. Els genolls? No, un només. L'altre deixa-me'l tranquil. Ah, d'acord. El de l'esquerra. D'acord. Ara, les caderes sí, una a cada banda sí, aquestes sí que s'han fet. I escolta'm una cosa. Malaltia infecciosa, l'orella, el genoll... Ara com estàs? Fet un mulo. Cuita'l. Ja veus. Fet un mulo, ha dit, eh? O sigui, et trobes bé? Bé. Però ara sí. Estàs... Que duri, eh? Home, estic molt content. Sí. I escolta'm una cosa, has vingut aquí per explicar això? M'han invitat aquí que vinguessi. Sí? Em van telefonar, em van vindre, em van dir això i fins que he vingut. I a casa, i tant, i aquí tens. Ja vinc aquí per explicar. Ets aquí de cos present, sí senyor. I tinc la senyora, però si no vull dir una cosa... Senyora, hola, senyora. Ho dic malament, ella em rectificarà. Ah, sí? Sí, per això la porto. Perquè... Val. Estic orgullós que m'han posat un 9. Sí. Amb la Marató hi hem de col·laborar perquè el que anem a fer no t'hi fi ni compte. Ja han arreglat una malaltia que no tenia arreglo fa uns anys i ara me l'han deixat 9. Perdó, la seva senyora també, malaltia infecciosa, també. Mare de Déu, no puc saber. Escolti'm... Hepatitis. Ah, clar, també és una malaltia infecciosa. I dolenta. Sí, oi tant, com sí. Però sí. Esteu bé tots dos? Em sembla que estàs bé. Diu que sí, eh? No, m'ha dit que sí, eh? Està bé. Bueno, està bé perquè tinc un bon puntal aquí, eh? Clar. Quan hi ha un bon puntal, tot puja recte. Escolta, entenc que us deu haver ajudat molt, molt no? Mos ajudem. L'un a l'altre. No mos ajudem. Ahà. Encara. O sigui, li feu de puntal amb ella i ell us fa de puntal a vos. De dos vegades en fa ella. Jo una, ella dos. Perquè la que fa tota la feina és ella. Jo només faig camarà i res més. No, res. Bonaventura, bueno. Celebro que estigueu bé i, sobretot, una altra cosa, si mai a l'orella us hi passa alguna cosa... No, ui, mai més. No, un escuradents no, eh? No. Agafeu un palillet d'aquells de les orelles o... Sí. No, res, fora. Queda tapat i fora. Bueno, escolteu una cosa, a veure, mira, un moment, Bonaventura, és que els companys de realització m'acaben de dir que han trobat el moment que vos i jo ens vam conèixer a Salàs de Pallars. Sí, però tu vas... Amb les vedets. Però tu... Mira... Ensenyem-ho. Mira, ensenyem-ho, mira. Bonaventura, t'he trobat. Ei. Com ho veus, això? Això és el més bonic que hi ha a la vida. Si no hi ha aquesta alegria, no val la pena viure, nen. És veritat. Ja, venim a fer-me... Mira, la Lola. La Lola.
en el brazo de Levante, entre calma y alegría, cantaba la salsa. Molt bé, ara Lola. No ensenyen cuixes aquestes, eh? No ensenyen cuixes. No hi ha cuixes. Vale. No, no. Bonaventura, celebro que estigueu tan bé. Us ho passeu bé aquí o no? Hombre, de moment, eh? No fa molt que s'ha arribat. A veure, no hi ha vedets com hi havia salats de Pallars. Ni fa falta tampoc. Ni fa falta, però... A veure, un moment. Podem preguntar-ho si n'hi ha. Si n'hi ha, que se'n guardin. Jo, no, meu, en tinc prou. Així és que els altres no m'interessen. O sigui, la vostra dona és la vostra vedet. Tot. És la meva reina i la vedet, tot. Em sembla que ella ha de tenir una paciència amb vos. Val. Però si sóc el marit perfecte de la vida. Només et vull dir una cosa, que amb 60 anys que estem junts, mai mos hem barallat. Oh, això té molt de mèrit, eh? I no sé si creure-m'ho. I que ho digui ella. A veure, ara no, tenim un testimoni de primera mà aquí. Senyora, no s'han barallat mai? Bueno, una vegada... Veus, toma! Ho sabia! Ho sabia! No pot ser! Una vegada! No, una vegada! A veure, Bonaventura, una cosa. A Salàs hi havia vedets. Sí. Però la Marató, tot pot ser possible. Deixa'm fer una cosa. Una cosa. Ara aquí podria dir allò, hi ha algun metge a la sala, però és la Marató, segur que n'hi hauria algun. Deixeu-me preguntar, hi ha alguna vedet a la sala? Mira, ho sabia. Vine, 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 vine. Hola, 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 eh? Mira, a la Marató tot és possible. A veure, hola, com estem? Molt bé, molt bé, molt bé. Com us dieu? La família Bastarda. Família Bastarda? Sí. Sou els quatre? Sí, sí, sí. La tieta, la nena i el meu gendre, encantats. Molt bé. Jo, família Bastarda, només sé una cosa. Si en aquests moments la Núria Feliu ens està veient, té una enveja dels vostres pentinats que no es pot aguantar. No, que dius ara? És molt bona dona, som molt amigues. Sempre fem el té el diumenge. Ah, sí? I comentem la setmana, sí. Ah, està molt bé. I escolteu una cosa. La Núria, mito i referente, tu. Mito i referente. Ah, família Bastarda, una coseta. En Bonaventura li agraden molt les vedets, ara que no ens sent la seva dona. Vostès podrien fer algun número de vedets? Això sembla un atraco. Aviam, puc una cosa, eh? Quin, per cert, molt guapo en persona. Eh? Gràcies. Gràcies. Una vedet com Déu mana sempre està preparada. Sí. A veure, necessitaríeu algun tipus de música en concret? Clar, o quina... I ara què fem? Quina? El mandolino. El mandolino. El mandolino. Què és el mandolino? El mandolino de Texas. Busqueu-me el mandolino de... De Texas. Realització, mandolino de Texas. A veure si me'l trobeu. Teniu, no tenim cap problema. I el número de vedet seria tots quatre? No. Farem nosaltres dos. Eh? En representació de tota la família. O sigui, les que porteu la tofa al cap, diguéssim, no? Com la tofa? Va, perdó, que són moltes hores de feina. Com que porteu la tofa? Escolti'm, una coseta. Número de vedet a la Marató... El dediquem a en Bonaventura de Salàs? Bonaventura, fill meu, va per ti. Toma. El tenim? El mandolino de Texas, va. A veure, a veure, a veure. A veure, a veure. A veure, a veure. Mira'l. Tinc un mandolino que és italoamericà. S'ha criat a Texas, però és com jo napolità. Per qui vull jo canto com ell canta, per qui vol. Tant si res m'hi fa com si fa sol. Mandolino, mandolino de Texas, quan tu cantes vull que em diguis el que diu. Mandolino, mandolino de Texas, com us
senyor! Por! Home! Por! Fantàstic! Fantàstic! Bonaventura, bé, no? Bonaventura, bé! Molt bé, ostres, molt bé. Mandolino de Texas. Mira, veig l'Helena. Helena. Estic impressionada. Helena. No, és que no tinc... No, escolta, no tinc paraules. Per un moment que he sortit per res, per geure un moment, i el xou que heu muntat, increïble. Però increïble. Helena, pensa una cosa. El pentinat que portes queda tan poca cosa al seu costat... No, no, no. I no, perdona, i no serà perquè no tinc cabell, que en tinc molt, escolta'm, eh? Escolta'm, Helena, a veure, la marató és això. Home. La marató són els artistes que venen aquí a col·laborar, són els milers i milers de voluntaris, com la gent de Bellvís, que han vingut avui aquí. Un aplaudiment pels de Bellvís. Els testimonis. El Bonaventura. Els testimonis de la marató, com a Bonaventura. Baixa. Bonaventura, ell va. També és la marató. Que baixi cap aquí, tots, Bonaventura. Tots som la marató, tots. Baixa, Bonaventura, baixa. Helena, què? Ho podem fer junts? Home, sisplau, quina il·lusió, això. Aquí en públic? Però aquí davant i en directe, sí. Amb rigorós directe. Som-hi? Som-hi, va. Ho fem junts, eh? Sí. Va. Un, dos, tres. Va, un moment, que passi. Bonaventura, passi. I tant, cap aquí. Vine, Bonaventura, cap aquí. Tornem-hi, junts. Junts i davant de tothom. Un, dos, tres. Gent de la marató, sou molt bona gent. Ah.